jo penso que s'ha treballat bé. Jo l'únic que no m'ha agradat és que ens hem tornat sanitat vegetal una mica per la Unió Europea de fer controls, molts controls. És a dir, i hem perdut una mica aquesta façana de foment de l'agricultura, de l'agricultor, de la sanitat vegetal. I això no és una espineta, però és un tema que a mi, clar, acostumat penso que el pagès en necessita, i potser no necessita tants controls i tal, però és bé demanar per la Unió Europea. I després també, per evitar plagues de quarantena, el servei nostre, des de l'any 2000 cap aquí, ha fet controlar molt els vivers. Clar, a Catalunya tenim 1.400 empreses proveïdores de material vegetal, llavors, planters, planta ornamental, flor. I tot això, clar, hem perdut una mica aquell apartat de foment i potser ens hem tingut de... Bueno, la Unió Europea ens ha obligat perquè tenim auditories contínuament de fer aquests controls, tant els viveristes com els agricultors. Hem tingut una gran sort d'aconseguir que el laboratori nostre, el laboratori de sanitat vegetal, s'acredités i, ja dic, i que ens ajuda molt a nosaltres, la sanitat de tothom, a conèixer les plagues, conèixer quina malaltia tens i tal. Vull dir que jo crec que estic molt satisfet d'haver aconseguit que el laboratori de sanitat vegetal, que ara està a Lleida, va passar de Cabrils a Lleida, doncs estigui acreditat. Fa 40 anys el pagès tenia moltíssimes eines per contra les plagues, hi havia menys plagues, eren menys plagues més conegudes, els pugons, els caparretes, els míldius, però no és com ara. Ara hi ha moltes més plagues que ens han vingut de fora i moltes menys eines per lluitar contra aquestes plagues. Els canvis principals han sigut, ja dic, jo vaig veure un canvi important l'any 2000, diguéssim, no? Vull dir, dels anys 80-90, doncs, a la Generalitat vam fomentar les estacions d'avisos, amb en Jordi Pes i el senyor Vives vam crear les ADBs. Buscàvem que el pagès millorés el control de les plagues, no apliqués tants fitosanitaris. Es va crear la producció integrada l'any 93, vam ser pioners a tot Espanya, i hi havia aquest. Després, a partir de l'any 2000, es va notar molt ja l'entrada de plagues, les restriccions per part de la UE dels fitosanitaris, van caure els organofosforats, els carbamats, i posteriorment els neonicotinoids, etcètera. És a dir, hi ha hagut un canvi molt important, no? I també per part dels serveis oficials, no? Vull dir que des de l'any 2000 cap aquí ens han obligat a nivell europeu de fer molts controls als agricultors. Però més que ja des de mans, nosaltres hem vist aquesta evolució i veure que l'agricultor s'anava quedant sense eines. I han estat lligats sobretot amb el tema de vegades del Ministeri o la Unió Europea, que són, no sé, no s'han donat compte de la problemàtica que comportava aquesta falta d'eines. Ara, per exemple, ara que comentava les males herbes, l'arròs té un problema greu, s'han anat retirant moltes matèries actives herbicides i resulta que les males herbes van prosperant i tal, i l'agricultor la feina que té per poder mantenir les herbes a ratlla, que competeixen amb el cultiu. Vull dir que no solament són insectes, fongs, sinó males herbes també. Els productes fitosanitaris no deixen ser medicaments de les plantes. El tema és que el seu nom en anglès és pesticides, o pesticides. I aquí hi ha un ambient a la societat que els pesticides són dolents. Quan, a veure, els medicaments no deixen de ser pesticides, maten virus, bactèries de les persones, però en canvi les plantes també tenen aquests virus, aquestes bactèries, aquests insectes, aquests fongs, i hem de lluitar contra ells. Ja dic, el perill, més que per les persones que consumeixen, és per l'agricultor, i l'agricultor sí que s'ha de protegir, perquè sí que... Però no és... Ja dic, s'hauria de fer un esforç amb la societat per dir que els pesticides que queden actualment al mercat no són perillosos. La majoria de perillosos ja han caigut, ja s'han retirat. És a dir, Europa és la zona del món on més
es restringeix els fitosanitaris. És a dir, molts productes que teníem fa 20 anys aquí, que ja no tenim, els tenen als Estats Units, i al Canadà, i a Austràlia. Ells es poden aplicar i nosaltres no, perquè som, ja dic, és molt restrictiva la Comissió Europea a l'hora de renovar fitosanitaris.